Este cap de setmana, aprofitant la Jornada Cultural de les Biblioteques Humanes a la Mare de Déu de la Font, se va presentar el tercer i últim personatge de la Santa Antonada de Pena-roja, lo dimoni. La nova figura completa la trilogia creada per l'artista local Aron Pallarès, que ja va estrenar enguany les figures de Sant Antoni i la Temptadora. Aquí a Pena-roja van començar un grup de joves a voler fer la barraca i així de dimonis, i va arribar un moment que van fer trajes de dimonis, però faltaven aquests personatges principals, que són els que protagonitzen una miqueta la Santa Antonada. I la idea era fer algo que parlara del poble, inspirat en la cultura local i en el patrimoni que tenim, per a fer algo especial de Pena-roja. La màscara busca l'equilibri entre la tradició i l'estètica fallera i també incorpora elements naturals del territori, com dos banyes de cabra hispànica o uns ullals de porc senglar. A més, s'ha adaptat perquè sigui còmode per al moment de la festa. Aquest any ja vam estrenar els dos primers trajes i per aquest any que ve estrenarem l'últim traje ja per a completar el projecte, que és el traje del dimoni, que és el que faltava, que es composa per una màscara d'un dimoni i faltarà acabar el traje, que portarà un cinturó en esquelles i unes perneres en cascabells, que serà el dimoni encarregat de portar el sant a la Sant Antona. El projecte té la voluntat de crear una imatge pròpia vinculada al poble, per això lo dimoni no és una figura qualsevol. La màscara ha estat inspirada en una pedra que hi ha al vano de l'ermita vella de la Mare de Déu de la Font, aquí, que és un dimoni, i sí que l'he remodelat una mica per a que sigui més graciós i estigui una miqueta més actualitzat, i la màscara està feta a la reproducció en fibra de vidre i polièster. El projecte, que ha comptat en el recolzament del programa Medin Rural, encara no s'ha acabat. Està previst un taller de màscares adreçat als xiquets i xiquetes del poble, amb la intenció de fomentar la festa entre les generacions més joves i que siguen part activa de Sant Antoni.